sabes por qué a mí se me entendió en todo el mundo? Por el acento. Tú no sabes por qué a mí se me entendió en todo el mundo. Por el acento. Els pèls de punta, eh? Sí, els pèls de punta, Edgar, i tant. Era molt fan de Lola Flores i la veritat és que impacta, eh? Sí, això que acabem de veure és, com us dèiem, el que s'anomena deepfake, que vol dir engany profund, en anglès. De fet, no deixa de ser una invenció, perquè allò que estem veient no ha passat mai. I atenció, perquè no paren de créixer els deepfakes. Cada 6 mesos el nombre d'aquests vídeos es duplica a la xarxa. Carles Planes, bona tarda. Hola, bona tarda. Impressiona bastant, no?, el que deia l'Edgar, veure la Lola Flores, que va morir l'any 95. Impressiona moltíssim i també fascina a parts iguals, perquè hi ha la part que podem saber, en el cas de Lola Flores està morta, llavors és més fàcil imaginar que això no ho va dir ella, però clar, els problemes arriben quan això ho fan amb una persona viva i ens costa una mica més diferenciar què és la realitat del que és mentida. Bé, aquesta és la cara bona d'aquesta tecnologia, perquè ens permet recuperar, doncs això, personatges que ja no hi són. Però els dilemes ètics i les qüestions legals que obre són infinits. I per parlar-ne ens acompanya també l'Eloi Font, que és advocat especialista en dret digital i tecnològic. Bona tarda, Eloi. Bona tarda. Bé, això va ser possible perquè els creadors van rebre el consentiment de les filles de la Lola Flores, oi? És un protocol habitual. Bueno, efectivament, diguéssim, per l'ús d'imatges hem de tenir en compte la normativa que regula el dret a la imatge i, per tant, també a l'honor, que és una normativa antiga, de l'any 82, i en aquest cas el que diu és que la normativa o els drets d'imatge s'extingeixen amb la mort de la persona, però no el dret a l'honor, la memòria, no? Que això sí que ho poden defensar els familiars, diguéssim, i els hereus, no? Per tant, aquí, quan vols fer ús d'imatges d'una persona morta, has de tenir en compte, diguéssim, què és el que diran o, diguéssim, quin recolzament tindràs per part dels familiars o dels hereus. Carles, no sé si els deepfakes es podrien considerar una evolució o guarden alguna relació amb les fake news, de les quals tant hem parlat. Sí, aviam, les manipulacions existeixen des de tota la vida, no? Al segle passat ja hi havia manipulacions amb les imatges i a partir de que han evolucionat les tecnologies, doncs feta la llei, feta la trampa, no? El que sí que veiem és que el terme deepfake s'utilitza per primera vegada l'any 2017 en un xat de Reddit, que és un gran fòrum d'internet, i llavors en aquell cas sí que s'ha d'entendre, òbviament té un impacte molt fort en la situació actual que tenim de postveritat i de proliferació de la desinformació, perquè és un instrument més a través del qual es pot enganyar la població, es pot manipular el que poden arribar a pensar, no? I crec que també és important incidir en el fet que els deepfakes poden servir per enganyar i manipular la gent, però també poden servir com a excusa a la gent que vol ocultar la veritat. M'explico. Aquesta setmana hem vist que hi havia una manifestació de grups neofeixistes reivindicant la División Azul i hi havia periodistes d'extrema dreta i activistes d'extrema dreta que el que deien era que tot era un muntatge, no? Que era un deepfake, que era un plató, només per intentar vestir la realitat de conspiranoia, que és una mica difuminar el que és la realitat i la mentida. Qui fa deepfakes? Quin és el perfil de gent que entra en aquest món i ho fa? Bé, de tot tipus, no? Els ciberdelinqüents es posen moltes cares i també es posen cares de deepfakes, no? Per simular persones, fins i tot a famosos, no? No ja no només que estiguin difuntes, sinó vives, no? Per arribar a la gent, no? Li suplantes la identitat i a través d'allà et fas creïble i arribes a la persona que li vols transmetre el que sigui. I és fàcil, des del punt de vista de la policia o dels investigadors, saber que és un deepfake i que no és la realitat? O això els hi complica molt encara més la feina, no? No, de fet és difícil perquè efectivament la tecnologia és molt sofisticada, diguéssim que és molt difícil de distingir quan estem en un supòsit real o no, però sí que les policies, les unitats especialitzades sí que compten amb mitjans per detectar quan estem davant d'un cas d'intel·ligència artificial o no. Les cares conegudes són carn de canó, pels deepfakers, i és que hi ha actors com el Bill Hader que s'ho ha passat molt bé transformant-se en estrelles de Hollywood. Mireu com de cop i volta li canvia la cara i Bill Hader passa a ser Tom Cruise, com qui no vol la cosa. Fa una entrevista, a més, en directe. O sigui, aquesta tecnologia ja, d'alguna forma, ja no ens ha de sorprendre. És a dir, aquestes coses les hem de prendre com un dia més en l'oficina, o com va això? O viurem enganyats constantment? Ara, qui és Bill Hader? És Tom Cruise? És aquest? És l'altre?
Vivim en l'època de la desinformació, no? Dels fake news, i per tant també de les imatges virtuals que siguin fake. I malauradament, amb relativament pocs mitjans ho pots fer i pots arribar a molta gent a nivell mundial i camuflant la identitat, no? De realment qui hi ha darrere. I aquesta és la dificultat. De fet, aquesta és una manifestació de que a través d'una suplantació d'identitat pots arribar a cometre altres delictes, no? Perquè la suplantació d'identitat no està tipificada en el Codi Penal, no està reconeguda com a delicte, perquè només està reconeguda la usurpació de l'estat civil, que demana, diguéssim, una usurpació, una substitució d'una persona de manera que exerceixes les accions i els drets de forma completa i continuada, però no la suplantació d'identitat. I aquest és un dels problemes que tenim a l'hora de lluitar contra aquest fenomen, perquè no és un delicte. Però, insisteixo, és un mecanisme que serveix per cometre una altra acció, normalment les estafes, que són el delicte número 1 a internet. Bé, els problemes dels deepfakes també és que poden crear identitats falses i cada vegada són més precisos i més sofisticats. Tant és així que la preocupació ara és saber distingir els vídeos manipulats dels originals. Per demostrar-vos-ho, us hem preparat un recull de vídeos. A veure si sabeu distingir on acaba la realitat i on comença la ficció. I si no, la Marta ens ajuda, oi? Exacte. Us he preparat 3 vídeos de 3 persones que coneixeu seguríssim i que són bastant enganyosos. El primer és el de l'expresident dels Estats Units, Barack Obama, un vídeo que es va fer viral, que van veure milions de persones a YouTube i on representa que Barack Obama deia això. President Trump is a total and complete dipshit. Now, Diu Barack Obama, Donald Trump és un total i complet idiota. Jo no diria mai aquestes coses, està dient ara Barack Obama, almenys en públic, però hi ha algú altre que sí que ho faria. És aquest home que hi ha aquí al seu costat. Òbviament, no era Barack Obama qui deia aquestes paraules, sinó que a través d'un muntatge, a través de la tecnologia, com veiem abans amb el vídeo de Lola Flores, es feia creure que era Barack Obama qui parlava. L'objectiu d'aquest muntatge era justament advertir dels perills que tenen aquest tipus de vídeo, perquè imagineu si haguéssim cregut que Barack Obama estava insultant a Donald Trump. Un altre vídeo, en aquest cas, és de Mark Zuckerberg, el fundador de Facebook, que en una entrevista deia això. imagine this for a second. One man with total control of billions of people's stolen data. Aquí Mark Zuckerberg està dient en anglès, imagineu per un moment un home amb el control total de les dades personals robades a milions de persones, dels seus secrets, les seves vides, el seu futur. I en aquest vídeo Mark Zuckerberg acaba dient qui controla les dades controla el món. Bé, lògicament ell no s'atreviria a dir una cosa així en una entrevista. Això va ser un muntatge que van fer uns artistes britànics i que ho van fer servir per una exposició, però realment quan ho estàvem veient semblava que era Mark Zuckerberg qui ho deia. I ara us ensenyarem un tercer vídeo. Aquest és diferent. Aquest és l'objectiu que va tenir aquest vídeo, que també es va fer viral, era difamar. Aquí, doncs, en Nancy Pelosi, que és la presidenta de la Càmera de Representants dels Estats Units. Veiem primer el vídeo manipulat. We want to give this president the opportunity to do something historic I ara for our country. We want veurem to el give this vídeo real. president the opportunity to do something historic for our country. We want to give Aquest no this seria un exemple de deepfake, però també estava trucat. Si us heu fixat, en el primer vídeo, Nancy Pelosi parlava, semblava que parlés sota els efectes de l'alcohol. I com ho van fer perquè semblés això? Doncs en aquest cas el que van fer va ser alentir la velocitat de la parla al 75%. L'objectiu, com dèiem, era difamar-la i fer creure que havia begut abans d'aquesta entrevista. Clar, però aquests vídeos, fossin deepfakes o amb el truc aquest d'alentir la velocitat, és que semblen reals. Hi ha algun truc, hi ha alguna manera, Carles, que sapiguem que això no és cert? Hi ha alguna manera de detectar-ho? Aviam, hi ha sistemes informàtics que ens permeten identificar quan un d'aquests vídeos és una trampa, per intentar enganyar-nos. El problema és que per la gran majoria de gent aquests programes informàtics no s'hi pot tenir accés. Llavors, el que podem fer és fixar-nos en diferents coses, com pot ser la velocitat de la imatge, la qualitat del vídeo, fixar-nos en detalls puntuals de l'estructura facial de la persona, perquè a vegades potser pels laterals potser balla, sobretot la sincronització de la veu
amb els llavis. En el cas d'aquí d'Obama o en el cas de Zuckerberg, no són les seves veus. Si algú que estigui acostumat a sentir-los podrà saber que aquí hi ha una manipulació. El gran problema és això, no? Doncs el que hem de fer és afinar molt la vista i ser cada vegada més crítics per intentar que cada vegada que rebem un vídeo anem a contrastar-ho amb altres fonts per saber si allò és realment veritat o ens estan prenent el pèl. Abans de reenviar-ho, no?, a WhatsApp a tots els nostres contactes. I generar una fake news, no? Totalment. Eloi, si ens fixem en aquests deepfakes que pretenen difamar, com aquest que ens deia la Marta de la Nancy Pelosi, quines eines legals tenim per protegir-nos? Les que preveu l'ordenament jurídic. Al final, difamar es pot perseguir a nivell penal, també a nivell civil, i per tant hauríem de seguir els mecanismes que ja preveu la llei. Quan parlem de tecnologia, sovint pensem que hem de regular moltes coses perquè la llei va darrere la tecnologia, no? Però sempre m'agrada explicar que, per exemple, internet, a nivell estatal, pràcticament només té una normativa pròpia, que és la llei que regula els serveis que es presten a través d'internet. I llavors s'han d'anar fent retocs, ajustos en diferents normatives, perquè, lògicament, la tecnologia cada vegada embolcalla més diferents àrees de la societat i, per tant, del dret, no? Però no cal fer molta regulació. S'han arribat a prohibir en algun lloc aquests deepfakes? A mi em consta que, arran d'aquest cas, segurament, als Estats Units sí que hi ha una iniciativa federal per intentar posar-hi fre en el marc d'una regulació que s'està fent també de les xarxes socials i també, per exemple, a Xina, al sentit contrari, no? Que ja ho han prohibit directament i, per tant, ja no es pot utilitzar. Carles, les manipulacions en l'àmbit polític són unes de les més habituals, però preocupen també en l'àmbit pornogràfic. Què està passant aquí? Totalment. Nosaltres ens fixem moltes vegades en aquesta aparença distòpica que pot tenir la imatge de l'Obama parlant, que ens poden enganyar, però això encara és un perill del futur o del futur proper, perquè segons diferents estudis el 96% dels vídeos deepfake que hi ha a internet són vídeos pornogràfics. Hem de tenir en compte que el fenomen deepfake, quan apareix a Reddit l'any 2017, apareix per un usuari que el que feia és dedicar-se a canviar, posar cares d'actrius conegudes en vídeos pornogràfics, convertint-los així en pornografia no consentida de persones que no han protagonitzat mai aquells vídeos pornogràfics. Llavors, això pot semblar que sigui una bogeria de fílies, d'organitzacions, de gent que fa aquestes campanyes misògines per internet, però clar, el gran problema és que hi ha una varietat ingent d'aquests vídeos pornogràfics en el que normalment les víctimes són estrelles de Hollywood, perquè com que apareixen en moltes pel·lícules doncs són les víctimes perfectes perquè tenen moltes imatges, però això també pot afectar cada vegada a gent més normal i corrent, no? Estem veient que també han proliferat apps que serveixen per exemple, tu poses la cara d'una persona i l'app te la torna amb un cos despullat, encara que no sigui d'aquella persona. Llavors, és molt fàcil utilitzar-ho i després llançar-ho a les xarxes, pots manipular algú dient que ha protagonitzat un vídeo porno, que està despullat, i clar, això és un atac contra la integritat de la pròpia persona, que és molt difícil, una vegada això s'ha proliferat a les xarxes, com et defenses d'això, no? L'Eloi fa que sí amb el cap. A quines sancions es podrien enfrontar les persones que han fet, per exemple, aquests muntatges pornogràfics amb cares d'actrius? Dependrà de la conseqüència, diguéssim, ja sigui a nivell civil o penal, no? Si és penal, lògicament, pot ser un delicte que inclús pot implicar pena privativa de llibertat, i a nivell civil normalment implicarà una indemnització per danys i perjudicis. Però depèn molt de cada cas. No sé si creus, Eloi, que s'haurien d'endurir els càstigs tenint en compte que aquesta tecnologia també evolucionarà, es perfeccionarà i segurament s'universalitzarà d'alguna manera. Sí, jo crec que hem d'esperar a veure quin recorregut té, quines dimensions té, com afecta, no? Per anar veient si amb els mecanismes, com deia, que ja tenim actualment, els hem d'acabar afinant, hem d'acabar endurint, no? Per, efectivament, que la gent sàpiga que determinades accions tenen unes conseqüències jurídiques, no? I que normalment això farà que evitin que es vagin repetint. I si això algú es trobés sorpresivament que és víctima d'això, què hauria de fer? Hauria de denunciar els Mossos aquí? Com sempre, quan ets subjecte o víctima d'un delicte, ho has de posar en coneixement dels Mossos o de la Policia Nacional. Compten amb unitats especialitzades, amb pocs recursos segurament, i amb pocs mitjans, però tenen unitats especialitzades, com dic, amb sistemes, com explicava el Carles, per detectar fins i tot aquest tipus de situacions i que, diguéssim, que la policia i els jutjats ho acabin perseguint.
Abans el Carles parlava que amb una aplicació pots fer un deepfake. Amb els gimnasos amb restriccions, fa molt temps que no estem massa en forma, i jo crec que l'única forma d'intentar semblar que tens un cos raonablement bé és convertir-te en Brad Pitt a la pel·lícula Troia. No sé com esteu veient a l'inici o la meva intent de prova de ser Brad Pitt. Ets tu? No sé si es veurà, a veure si ho aconseguim, perquè realment m'he estat barallant amb això. No sé si sí que es veu una miqueta, no? S'intenta. Vaja, no sé, potser està... A veure, acabo d'entrar en aquest món, tampoc voleu aquí una perfecció. El Carles ha dit que s'ha de mirar molt amb les parpelles, amb els laterals, però vaja, tothom es pot fer amb una aplicació un deepfake, avui en dia, ara mateix? Carles, Eloi? Sí, cada vegada proliferen més aquest tipus d'apps, és a dir, pot ser que tu utilitzis tenint uns coneixements informàtics molt amplis, però això, a mesura que avança la tecnologia, també es fa que la gent tingui accés a través d'aplicacions molt senzilles. Sí que passa que amb aplicacions molt senzilles, doncs, els resultats moltes vegades són més fàcils de desemmascarar, però això no evita que puguin ser especialment complicats. Dèiem abans que la tecnologia no és ni bona ni dolenta, no? Llavors, els deepfakes es poden utilitzar per bromes així, és molt divertit, però clar, quan entrem ja en el món pornogràfic o en utilitzar els cossos de la gent, és molt més perillós, i sobretot tenint en compte que les dones sempre són les principals perjudicades perquè són les principals víctimes de tots aquests tipus de manipulacions. Que sorprenent, això. Sí, no, per desgràcia no ho és. Carles Planes, moltíssimes gràcies, Eloi, també per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres.